Això és Cartes al vent. Estem ja aquí enviant la primera edició, enfundant i ensobrant totes aquestes cartes que ja volen, de totes aquelles persones que han decidit rebre aquest estiu alguna cosa que els inspiri. El contingut d'aquesta carta es diu Practicant el pensament creatiu, en el que justament trobes una manera de veure les coses diferent, amb unes altres ulleres, més sana, més fàcil, més equilibrada. I com t'ajudo a fer aquest canvi de mirada que ens ajuda als adults per poder estar millor amb els infants i amb famílies quan ens costa alguna cosa, quan ens molesta alguna cosa, quan senzillament estem saturats, saturades i ja no podem més per la situació externa, no? O inclús a casa, quan portem molts dies estant junts amb els fills i filles i ens costa seguir endavant i poder-los sostenir i gaudir d'estar amb ells. Doncs es fa a través de diferents maneres, no? Tens una manera inspiradora a través de la gastronomia, en aquest cas, que t'obre un món diferent, que és un moment per obrir la mirada i sortir dels esquemes en què estem habituats a pensar. I a partir d'aquesta espurna d'inspiració et transporto directament en uns exercicis pràctics que els pots escoltar amb àudio a partir d'uns QRs que et pots descarregar o amb una pràctica que inclús la pots llegir tu mateix o tu mateixa i fer-la a casa al teu gust, al teu ritme, que això t'ajudarà a veure les coses d'una manera diferent i a connectar amb el que realment és important en la vida i en la criança, no? O en la pràctica de l'ensenyament. I després també alguna altra cosa més de regal, com algun poema, no? Que obre els sentits, obre una diferent manera de veure les coses i de pensar, tot plegat a través d'una carta, que és aquesta que t'envio, que és Cartes al vent. I per què una carta? Doncs mira, podria haver sigut un podcast, podria haver sigut una xerrada, podria haver sigut una formació online, però he decidit llançar-me a enviar cartes perquè és una cosa que m'encanta, això que estic fent ara d'ensobrar, m'ho estic passant molt bé, i rebre a casa aquesta cosa física que té la seva olor, té el seu tacte, que he pensat molt bé, com havia de ser a nivell sensorial, què és això que reps, doncs penso que és un regal que et pots fer a tu mateix o a tu mateixa i el format carta m'està agradant molt. Si ets mestre i estàs de vacances i aquest curs has tingut un grup difícil o t'ha costat connectar amb algun infant, amb alguna família, per diferents dificultats, perquè lidim amb molts temes, aquest pot ser un bon contingut per tu, aquesta primera edició. Perquè ara, des del gaudi, de les vacances i la calma, aquesta és una manera de tornar a reconnectar amb allò que ens agrada el fer de mestres, no? Amb què veiem amb els infants. Si ets una família, una mare o un pare, i et trobes una mica desbordat o sola aquestes vacances, perquè no estem acostumats a estar tantes hores amb els infants, i nosaltres també necessitem una mica de calma, reconnectar amb nosaltres, no només estar sostenint a la família, doncs aquest contingut també pot ser per tu, perquè aquí trobaràs exercicis, trobaràs inspiració, trobaràs mètodes, maneres de poder-te mirar i remirar els teus fills i filles d'una manera més sana, neta, sàvia i creativa. Si encara la vols, tens disponible la possibilitat de comprar-la per aquesta primera edició. Espero que t'agradi rebre-la.